L'anfós és un peix emblemàtic de les nostres aigües. Viu als fons rocosos de la Mediterrània i de l'Atlàntic, preferentment per sobre dels 50 metres de fondària, encara que ocasionalment arriba als 250. És un dels peixos més grans de la zona litoral. Poden superar el metre de llargària. Precisament per viure a poca fondària, prop de la costa, pels seus hàbits confiats i perquè la seva carn és molt apreciada, l'anfós és una de les principals captures dels pescadors submarins i una espècie de gran valor comercial. Per tot això, actualment és considerada en perill d'extinció per la Unió Internacional de Conservació de la Naturalesa i inclosa a la llista vermella d'espècies amenaçades. A les Balears també és una espècie en regressió. Només és freqüent als parcs i reserves, on poden trobar exemplars d'una mida considerable, pràcticament desapareguts en les aigües no protegides. Un lloc on l'anfós és encara abundant és a les aigües del Parc Nacional de Cabrera. Aquí és precisament on es desenvolupa el projecte de recerca científica EPIMAR, impulsat per la Direcció General de Pesca i l'Institut Espanyol d'Oceanografia, amb el finançament de l'Organisme de Parcs Nacionals. L'objectiu de la campanya és avaluar el creixement de l'anfós, de l'Epinephelus marginatus, veure els hàbitats òptims de juvenils i d'adults, i donar mesures que puguin ajudar a la gestió d'aquesta espècie en el Parc Nacional de Cabrera. Aquest estiu es va realitzar la segona campanya de treball científic en aigües de Cabrera. Aquest projecte de recerca, que estudia l'anfós, du ja 3 anys. Aquest és el tercer any d'estudi, el segon any de campanyes a la mà, i els resultats aportaran dades molt importants per al coneixement d'aquesta espècie que està en regressió a Balears. Un equip de 6 biòlegs va passar 8 dies a Cabrera per estudiar els anfosos en el seu medi. En aquest projecte participa personal de la Direcció General de Pesca i del Centre Oceanogràfic de Balears. Tots són biòlegs marins i estudiem l'anfós, les seves característiques biològiques i ecològiques, i volen comprendre més els fons i la biologia d'aquesta espècie mitjançant aquestes campanyes de marcatge i de captura. Els investigadors passen el dia a la mà per tal de capturar el màxim d'exemplars, marcar-los i prendre'n mostres. Hemos probado distintos métodos de captura y hemos visto que los más selectivos son los gambins, calaos en inmersión. Los gambins son un arte de pesca tradicional de aquí de Baleares que se utilizaba para coger los meros desde los pescadores artesanales, y nosotros lo que hacemos es calarlos en inmersión y sacarlos también buceando. Y luego hemos empleado una técnica que han utilizado los investigadores de MEDAS, de la Universidad de Barcelona, que és la pesca en immersió. Els millors resultats enguany els ha donat la captura en gambins, un ormeig tradicional semblant a una nansa de grans dimensions, on l'anfós pot entrar atret per l'esca que s'hi ha col·locat prèviament, però no hi sap sortir. En aquesta campanya, a part d'altres conclusions científiques, s'ha pogut constatar el bon rendiment d'aquest art molt selectiu i que manté els exemplars vius molt de temps. Els investigadors han recuperat gambins antics i també han comptat en la col·laboració d'un artesà que en va elaborar expressament per a la captura científica. És important pujar els gambins a poc a la barca per no danyar els peixos. Una vegada a bord, comença el procés per prendre mesures i marcar els exemplars. Una vez que pescamos los meros, los subimos a la barca, les extraemos el aire en un tanque con agua y luego procedemos a medirlos y marcarlos.
67 en 6, 67.6. Utilizamos dos tipos de marcas, una marca situada en la zona dorsal y una marca situada en la zona ventral. La marca situada en la zona dorsal nos permite verlos en inmersión o estimar, conocer su distribución buceando, y la marca que insertamos en la zona ventral es más durable, dura más tiempo, y cuando lo recapturen los pescadores artesanales, pues nos darán la información del lugar donde la han recapturado. Posteriorment, s'extreu sang. Además de marcarlos, estamos extrayéndoles sangre con dos objetivos. Uno, para determinar el sexo de los individuos y el estado de madurez, y otro para conocer cuál es el estrés que estamos ocasionando en los individuos con nuestros métodos de captura, y así poder seleccionar para futuros trabajos el método más selectivo, y además se provoca menor estrés en los ejemplares. Estudiar la relació entre el sexe i la talla dels exemplars és important en el cas dels sanfossos, perquè aquests peixos, com molts d'altres, són hermafrodites. En principi són femelles i quan creixen esdevenen mascles. Determinar a quina talla es produeix el canvi de femella a mascle és important per determinar en criteri científic quina hauria de ser la mida mínima permesa per a les captures. En aquesta campanya també s'agafen mostres d'escates per estudiar l'alimentació de l'anfossa cabrera i poder comparar-la a l'alimentació a zones no protegides. Estamos intentando poner a punto una técnica para determinar el nivel trófico de los ejemplares, y para ello extraemos unas muestras de escamas y luego evaluaremos o las analizaremos para determinar los distintos isótopos, tanto nitrógeno como carbono, y a partir de ahí poder conocer el nivel trófico y diferenciar si el nivel trófico en un parque nacional o en una reserva marina, donde la comunidad es muy diferente y la densidad de población es muy diferente, a las zonas explotadas, pues los ejemplares tienen un nivel trófico diferente entre ambas zonas. La feina a la mà és intensa i és convenient estar ben organitzat. Durant cada jornada de feina, l'equip es divideix en dos grups amb tasques diferenciades. Estamos trabajando en dos barcas, en dos embarcaciones, una con buceadores y otra donde tenemos el material o todo el material de muestreo. Entonces, en principio los buceadores revisan todos los gambins y transportan los gambins que tienen captura, ejemplares capturados, debajo de la embarcación de muestreo, y desde la embarcación de muestreo se suben poco a poco. Posteriormente, cuando ya se han revisado todos los gambins, los buceadores empiezan a pescar o a intentar pescar algún ejemplar con anzuelo debajo del agua. La campanya s'ha centrat enguany a la zona del Coll Roig i Serrates, a la costa de ponent de Cabrera. Y la hemos dividido en tres subzonas. Una subzona que los individuos juveniles son muy abundantes, que es la zona de Coll Roig, y luego otras dos subzonas en las que hay una mayor abundancia de ejemplares adultos, que es la zona de la isla de las Ratas y la zona de Nafreda. Durant les dues campanyes de feina a la mà s'han capturat un total de 178 anfosos. S'han marcat 123 exemplars i 41 han estat recapturats. La mida d'aquests individus oscil·la entre els 28 i els 83 centímetres, essent la mitjana de gairebé mig metre. Encara és prest per treure'n conclusions, però ja s'han detectat algunes tendències a la població de Cabrera, com l'elevada densitat en comparació amb les zones no protegides. Els anfosos són gairebé sedentaris i territorials durant l'estiu.
La feina continuada i l'anàlisi de les dades ha de permetre tenir un major coneixement de l'espècie per fer-ne una bona gestió i prendre les mesures més adequades pel que fa a la pesca i la protecció. En aquest projecte i amb l'ajuda del Parc Nacional de Cabrera se podran aportar dades importants per la futura gestió d'aquesta espècie, per avaluar si les zones de pesca són apropiades o si s'han de canviar qualque àrea de pesca o establir altres mesures de gestió pesquera en el Parc de Cabrera. Campanyes com aquesta han de ser un exemple de la necessitat de fonamentar la gestió dels espais naturals protegits en la informació que proporciona la ciència. El coneixement fruit de la investigació ha de resultar útil per compatibilitzar la pesca de l'enfós amb la supervivència de l'espècie. Recorda, l'enfós és un peix característic dels nostres fons rocosos que es troba en regressió per la sobreexplotació pesquera. Actualment, només es pot observar en abundància a les àrees protegides, on també es troben exemplars de mida grossa. A la campanya d'investigació de la Direcció General de Pesca i l'Institut Oceanogràfic s'estudien una sèrie de paràmetres de la població d'enfosos de Cabrera. L'objectiu és poder recomanar mesures de gestió i conservació de l'espècie.